Des de la Cambra de Comerç de Terrassa, us volem presentar el programa de garantia juvenil. El programa de garantia juvenil és un programa que ve cofinanciat a fons europeus i el Ministeri de Treball. I l'objectiu final d'aquest programa és ajudar a reduir l'atur juvenil. Per a poder participar dintre del programa de garantia juvenil s'han de complir amb uns requisits, que són tenir entre 16 i 29 anys, no estar treballant i no estar estudiant en el moment de la inscripció al programa. La Cambra de Comerç de Terrassa participa en el programa de garantia juvenil amb el programa PICE, que és el Programa Integral de Qualificació i Empleo. Amb aquest programa comptareu amb una tutora que us acompanyarà a cada jove durant tot el procés. Podeu accedir a itineraris curs de formació especialitzada que es dissenyen a mida de les necessitats que ens transmeteu els participants i les empreses. També passareu a formar part de la borsa de treball del programa, on les empreses compten amb incentius de contractació dels nostres joves. L'objectiu principal del programa PICE és la inserció laboral o la reinserció educativa, mitjançant formació personalitzada, que us ajuda a millorar el perfil professional i les oportunitats d'inserció laboral. El pla de capacitació de la Cambra de Comerç de Terrassa es realitza en diferents fases. Un cop inscrits en el programa de garantia juvenil, es realitza la inscripció al nostre programa i una entrevista d'orientació en la que el tutor captarà les vostres necessitats i els vostres objectius i us guiarà amb el recorregut a seguir dins del programa. Un cop fet aquesta entrevista, passem a realitzar les formacions. La formació troncal i l'específica. Què és la formació troncal? És una formació en habilitats socials i empleabilitat, en la qual adquiriu habilitats de comunicació, autoconeixement, com realitzar entrevistes de treball, com realitzar el currículum, com realitzar la recerca de feina. I a partir d'aquesta formació realitzem una formació específica que estarà més enfocada a les vostres necessitats de capacitació laboral. Un cop finalitzada aquesta formació específica passem a l'acompanyament, en la qual es realitza una visita a una empresa del sector en què heu realitzat formació, en el que les enviem el currículum i us poden conèixer personalment. Passat aquest punt, ja hauríem de passar a la inserció laboral o la borsa de treball. Actualment, amb la situació d'emergència sanitària que estem vivint amb el Covid-19, no es poden realitzar accions presencials, ni formacions ni entrevistes, perquè dintre del programa de garantia juvenil i el programa PICE s'han adaptat alguna de les fases perquè es pugui continuar amb l'activitat. De manera que els joves us podeu inscriure a garantia juvenil amb un link que us podríem facilitar nosaltres, us descarregueu un document i el podeu enviar per e-mail al CEPE perquè ells procedeixen a la vostra inscripció. Dintre del programa PICE de la Cambra, telefònicament i via e-mail podem realitzar la inscripció al programa i l'entrevista d'orientació perquè pugueu accedir a les formacions que es programin dintre de la Cambra de Comerç. Les formacions presencials no es podran iniciar fins que no es donin permís per fer-les, però ara mateix estem programant formació online. I un cop estigueu inscrits en garantia juvenil, podríeu rebre tota la informació per si us interessa accedir a aquestes formacions. Fins ara hem planificat molts cursos diferents. Hem realitzat des d'auxiliar de floristeria, auxiliar de comerç, administració comercial, mosso de magatzem amb carnet de carretons, pilot de drons, monitor de futbol amb carnet oficial de la federació, perruqueria canina, auxiliar de veterinari, primers auxilis amb la Creu Roja, forestal i continuarem programant els cursos que compleixin amb les vostres necessitats. Si teniu qualsevol dubte o voleu més informació sobre el programa, us podeu contactar a formació@cambraterrassa.org. Moltes gràcies.